tèbia resposta del conseller de Justícia, Carles Mundó, a l'anunci del ministre Zoido de permetre l'accés dels Mossos a la informació de l'Europol. En declaracions a Catalunya Ràdio, Mundó ha dit que més val tard que mai, però que esperaran que aquest accés sigui de veritat. No crec que ara haguem de mostrar la satisfacció per una cosa que hauria d'haver passat fa molt temps i, per tant, si és el setembre, doncs millor que l'octubre, perquè ja anem tard, sense cap mena de dubte. Els Mossos d'Esquadra han de poder disposar de la mateixa informació que tingui qualsevol altra policia i, per tant, tots aquests organismes, tots els canals d'informació a nivell internacional en què tingui accés a altres policies de l'estat espanyol han també de ser canals a disposició dels Mossos d'Esquadra perquè puguin fer la seva feina de la millor manera possible.